la riquesa que tenien els bancs, etc. I van oblidar el que eren les caixes, perquè s'havien fet, i era la seva funció, etc. Naturalment, com sempre, no tothom, no tots, ni tots són els culpables. Però sí que és veritat que aquest camí pel que ens ha portat tot plegat, al darrere de tot això hi ha un element moral, si ho veus, que no té res a veure amb la religió, té a veure amb el sentiment col·lectiu de que no és només a base de l'interès personal que es pot aconseguir millorar la societat, hi ha altres vies. I les caixes l'eren. I la seva desaparició es troba a faltar justament per això, perquè aquelles funcions que feien no les farà una entitat privada perquè no té per què fer-les. Per això hi ha d'haver entitats privades que facin el que han de fer, entitats públiques, semipúbliques, cooperatives, etcètera, fundacionals, com ho veu, que tenen altres funcions a fer, a més d'aquelles que tenen les privades. És per això que el llibre del Caban és tan important, perquè jo crec que hem de tornar a pensar tota aquesta història, el model català de caixes, el model de caixes en general, el model d'entitats públiques o semipúbliques o fundacionals que tenen acció, que tenen una acció social indispensable, i no podem deixar passar que això s'hagi destruït el nostre patrimoni, la nostra moral col·lectiva, amb aquest daltabaix que han tingut les caixes amb una sola excepció. Gràcies.